El PSC d'Olot ha trencat el silenci dels partits d'esquerres que continuen les negociacions per formar govern. El cap de llista dels socialistes, Josep Guix, considera que el resultat de les urnes demostra que els ciutadans volen un canvi i per aquest motiu es postula a favor d'un pacte d'esquerres. Entre les condicions que ha posat a la CUP per pactar, hi ha un acord unitari també amb Esquerra, la redacció d'un pla d'acció municipal pels propers 4 anys i la més important, una alcaldia compartida amb la CUP de 2 anys cadascú. És que no és l'alcaldia, és la filosofia, és dir que... Si aquí tots hem de remar al mateix lloc i hem d'estar en un govern de la ciutat i volem que la ciutat tiri endavant i treballar en positiu per la ciutat, hi ha d'haver confiança, hi ha d'haver lideratge, hi ha d'haver una cosa positiva, hi ha d'haver sobretot treballar molt amb equip, no? I en aquest sentit pensem que treballar amb l'equip i a fer equilibri i treballar amb equip és això, és dos, són 4 regidors que tenim, que té la CUP, 4 regidors que tenim nosaltres, per tant, 2 més 2, l'alcaldia, que és lo lògic, no? Josep Guix també ha pensat que si no hi ha pacte d'esquerres marxaran a l'oposició. Això vol dir que, arribat el cas, no pactarien amb Junts. Pesa massa, diuen, el trencament del pacte del 2015. És complexa, eh? És complexa. És complexa perquè, bueno, perquè nosaltres vam pactar un pla de govern amb Junts, el vam portar a terme, ens vam entendre molt bé, vam treballar positivament per la ciutat, però, esclar, de cop es va trencar aquest pacte contra el que deia una mica el que havíem escrit, diguéssim, no? I això ens va ser greu i això ens pesa sobre la nostra agrupació. Els socialistes també descarten totalment donar suport a Junts des de l'oposició. La CUP ja ha rebut la proposta del PSC per formar un govern d'esquerres i s'espera que en les pròximes hores hi hagi noves trobades entre les parts implicades. Josep Guix ha avançat que en qüestions programàtiques han avançat molt.